millor. Avui el que la cantés l'Icastó, la veritat és que ha sigut una sorpresa molt gran i superbé, perquè bueno, l'han cantat superbé, millor que nosaltres, llavors una gran sorpresa, és emocionant. Goazen denok zenpererat, astelehena baita, zehazkako gurasoak, aitzira karpintzerat. Doncs ahir, quan la vam tocar, la veritat és que molt bé, perquè la gent va reaccionar molt positivament. Sembla que va agradar la cançó i em vaig sentir molt còmode. Molt content de que s'hagi plasmat en directe. Capital Sabadell, amb vostès, l'Infern de la Manxa, Carles Blanda, digue-li, vine, vine! Digue'ls-hi, digue'ls-hi! Bueno, el concert d'ahir es va venir a base del rato, perquè la gent ens va ajudar molt i van entrar gent a la pista de ball, i cada cop que anàvem cantant més, anàvem tocant més, perquè ens anàvem posant a ballar i ens va motivar molt. Al principi em va costar una miqueta a mi, però a base del rato la gent molt amable, molt agraïda amb nosaltres i és un orgull poder estar aquí al País Basc amb la gent que ha tan maca. Això que la gent al principi estava una mica esperant a veure què li deia el grup, no? Perquè imagino que hi ha molta gent que no ens coneixia, però de seguida es va enganxar el concert i van estar molt animats fins al final. Molt bé, els veia contents i nosaltres també ens ho vam passar molt bé. Hi havia bon so, el qual també ajuda que els músics s'ho passin bé perquè treballen amb el so, és important. I bé, i a més cantant una cançó en euskera que per nosaltres és algo diferent de l'habitual, però ens agrada aquests passos que suposen una mica de risc o de fer coses noves i diferents com musicalment i com una part d'aprenentatge personal. Mi sono alzato, oh bella ciao, ciao, ciao. Per la mattina mi sono alzato e ho trovato
Sempre que venim aquí dalt ens tracten molt bé, el menjar, els paisatges, la gent, tot super agraït. I res, amb ganes també de tornar el dia 13 de maig, que venim a fer l'Herri Rats, que hem pogut fer la cançó i a veure com respon la gent. Doncs bé, com que la finalitat de la trova suposo que és ballar, sempre acaba funcionant i la gent balla. Tot i que sempre sembla que aquí dalt sigueu bastant més durillos de música, però la gent respira bé. Vale, ¿cuál es la música? Dormindo, i escoltava que fa aquest xaval! La veritat és que ara feia dies que no tocàvem així amb sales i